Bon dia, degà de la Facultat d'Econòmiques, senyor Salamartí, ex-alumne, per tant, alumni de la UAB, vicedegans, vicedeganes, companys, professors i professores i alumnes de tota la Universitat Autònoma, concretament, bueno, de la Facultat d'Econòmiques, evidentment. Benvinguts en aquesta inauguració de curs. Benvinguts, que jo sé que teniu molt interès en escoltar la conferència que avui ens farà la lliçó magistral. I realment el que jo haig de dir per començar és que és un plaer per mi poder inaugurar el curs amb aquesta facultat, encara que ja portem dies treballant, però sempre aquestes coses es fan amb dates, ja ha començat el curs, i espero que realment per tots vosaltres sigui un plaer estar en aquesta facultat. Alguns de vosaltres suposo que és la primera vegada que us incorporeu a la universitat, i espero que aquesta universitat us doni, us aporti allò que vosaltres espereu d'ella. Gràcies i donem, fem el començament d'aquest acte en el que en primer lloc ens parlarà el doctor Héctor Sala, que com sabeu és el degà d'aquesta facultat. Quan vulguis, degà. Moltes gràcies. Rectora magnífica, professor Sala i Martín, companys del professorat, personal d'administració i serveis, estudiants, benvinguts, benvingudes en aquest acte d'inauguració del curs 2018-2019. Gràcies especialment, en primer lloc, a la rectora. Sabem que l'agenda acadèmica, però sobretot institucional, és complexa i, per tant, estem molt agraïts de que avui puguis compartir aquesta sessió inaugural amb nosaltres. Gràcies també al professor Sala i Martí per haver acceptat la nostra invitació. Aprofito per agrair els que primer van establir contacte, com el Gabriel Isari i el Valeri Sorolla, que hagin fet possible que el professor Sala i Martí estigui avui amb nosaltres. I més que una benvinguda, és ben tornat, en el sentit de que en un moment donat, i ara parlo sobretot pels estudiants, el professor Sala i Martí va estar assegut en les butaques on esteu avui asseguts, i per tant en algun moment donat ell va tenir les expectatives que vosaltres teníeu. Per tant, en aquest sentit, és un molt bon missatge o un molt bon exemple de saber que persones formades en aquesta facultat poden després tenir una carrera professional de dimensió internacional. Per tant, no us limiteu, diguéssim, no us limiteu i aprofiteu la formació que tindreu en aquesta facultat. Respecte a l'inici de curs, voldria donar simplement quatre notes positives. La primera és que amb una oferta de places que tenim cada any de 720 places, ofertes en diferents graus, 7 graus en total, aquest any hem tingut 758 matriculacions i per tant estem a nivells màxims de demanda. Per tant, aquesta és una bona notícia per la facultat. Una segona notícia que acompanya aquesta bona dada és que també a nivell de postgrau, sobretot de màsters, estem tenint més inscrits que mai, els màsters estan funcionant molt bé i per tant és un altre element positiu d'aquest inici de curs. I també els programes d'intercanvi cada cop estan creixent més, cada cop sou més els estudiants que demaneu cursar un semestre o dos semestres a universitats de fora i per tant complementar d'aquesta manera la vostra formació, i cada cop són més els estudiants que demanen des de universitats europees o fins i tot de nivell més internacional venir a la nostra facultat a cursar un o dos semestres i per tant a conèixer la nostra universitat. Per tant, tot són dades positives. I a més he d'afegir que aquest any implementem una renovació de plans d'estudi i que això respon a la voluntat de seguir mantenint uns estàndards de qualitat molt alt, de seguir-nos renovant i per tant de seguir oferint-vos la millor formació. Per tant, encarem aquest nou curs, diguéssim, amb notícies positives. Fa uns anys es va fer una pel·lícula que es deia I Wanna Be Like Beckham, i que aquesta és una pel·lícula que es va fer tenint com a referència un jugador de futbol que es deia David Beckham, que era un jugador de la cantera del Manchester United.
I es va fer perquè el David Beckham es va convertir, diguéssim, en una icona, en un jugador global. Si aquesta pel·lícula s'hagués de fer a la nostra facultat, d'acord, la faríem amb el nostre jugador de la cantera més global, que és el professor Salai Martín. D'acord? Per tant, ara vull donar algunes informacions sobre quina és la seva trajectòria d'aquest acadèmic global que tenim avui amb nosaltres. En primer lloc, en enginyeria acadèmic, és una persona molt potent perquè té una transcendència de la investigació que ha fet, que no només ha sigut publicada a les principals revistes internacionals, diré una, que és com un mite, no?, que és l'American Economic Review, però bueno, 2016 és Quarterly Journal of Economics, per tant, i altres, moltes altres revistes, no només ha sigut punter en recerca, sinó que a més a més ha creat materials que després s'han estudiat en moltes facultats. D'acord? Per tant, té aquest doble vessant de recerca puntera i de recerca que després arriba a les aules. D'acord? A més, té un tercer vessant dintre el món acadèmic, que és que ha sigut consultor del Banc Mundial, consultor del Fons Monetari Internacional i Chief Economic Advisor del Fòrum Econòmic Mundial de Davos. En concret, en aquest fòrum econòmic, el context d'aquesta col·laboració, ell ha desenvolupat un índex, que és un índex de competitivitat global, en el qual supera amb molt la tradicional mesura de la competitivitat basada en preus o basada en el cost laboral unitari, i el que fa és incorporar tota una sèrie d'elements que estan vinculats a la transparència dels mercats i de les institucions, a la innovació, penetració de la innovació. Hi ha desenes d'indicadors que fan que ens permetin entendre millor la competitivitat dels països. I això és molt important, jo crec, la creació d'aquests índexs, perquè suposen transferir aquest coneixement de la recerca punta a una dimensió molt més social, molt més entenedora per als mitjans i per la societat. Per tant, aquesta tercera dimensió jo crec que és molt important. Però a més, no només una persona global, sinó que és una persona polifacètica, i ha sigut membre del Consell Directiu del Futbol Club Barcelona en l'època del Jean Laporta. Ara jo obro aquí un parèntesis per dir-te que nosaltres, en el nostre departament, tenim uns quants, diguéssim, cruifistes, i per tant que veuen de la font original, no? Però també tenim algun bengalista i per tant tenim debats interns, vale? I aquí tanco el parèntesis, poder després podem debatre sobre aquestes qüestions transcendentals, no? A part d'això, així també en el vessant polifacètic, diguéssim, també és una persona que està constantment als mitjans de comunicació. Llavors també tenim aquest programa, l'Economia en Colors, que ha fet a TV3 i que ha tingut molt de seguiment i que ens permet que l'economia arribi a tota la societat. No? Aleshores, en aquest sentit, quan vam comentar sobre aquesta conferència que faria aquí, em va dir que segurament parlaria de la mort de l'economia, que al final ha quedat com un interrogant en la invitació que hem fet i que ell ho ha sintetitzat com la fi d'una era. Llavors, per un moment vaig pensar, ostres, a veure si a TV3 fa l'economia en colors i aquí vindrà a parlar-los de mort i enfonsament de l'economia, pensar a veure si haurem de tancar la facultat. Per tant, estic esperant a veure la conferència, com conclourà, per veure si podem seguir mantenint la nostra activitat. En fi, aquesta és la presentació que jo volia fer. Reiterar el meu agraïment a la rectora per ser avui aquí amb nosaltres, reiterar el meu agraïment al professor Salai Martín, donar-vos la benvinguda a tots vosaltres i desitjar a tothom, estudiants però també personal d'administració i serveis i personal docent i investigador, que tinguem un molt bon any i un any ple d'encerts, si pot ser. Benvinguts a tots. Bé, ara passarem a la conferència del doctor Xavier Sala. I a més, jo penso que com no val la pena presentar-lo perquè tots el coneixeu i com ja l'ha presentat el degà, sense més, quan vulguis, Xavier. Moltes gràcies, no sé, això funciona, però... Sí, funcionarà. Sí? Molt bé, doncs, abans de tot, és un plaer enorme tornar aquí després de 33 anys. Ja fa 33 anys que vaig marxar, he tornat aquest dematí, no coneixia res. De fet, com que he arribat una mica abans, he anat a prendre un cafè al bar i resulta que el bar no existia, que ara és una biblioteca. Però tanmateix estic molt... Em puc posar dret? Sabeu que a vegades que tinc defecte i és que no sé parlar assentat.
Assegut, m'haig de posar dret. Em posa si em poso dret? No, que va, Doncs que, primer gràcies a tots per l'oportunitat de poder tornar a casa després de tots aquests anys. I mirant les vostres cares joves i entusiastes, m'he enyorat de quan jo també estava aquí. Aquesta universitat i aquesta facultat em van canviar la vida. Jo anava mal encaminat, per entendre'ns. Jo era el campió dels campionats de daus al bar. I de sobte vaig tenir un professor brillantíssim de microeconomia que em va canviar la vida, em va fer que m'agradés l'economia, vaig començar a estudiar com un boig. Ell em va dir que, darrere de les notes que vaig treure, va dir: "Vas d'anar a estudiar als Estats Units." Jo li vaig dir: "Vostè no sap amb qui està parlant, jo sóc el campió de daus." I va dir: "No, ja sé qui ets, tu has de seguir estudiant." I això em va canviar, vaig anar a estudiar als Estats Units i encara no he tornat. Per tant, diguem, estic agraït infinitament a la universitat. També estic agraït infinitament a la presentació. M'he quedat bocabadat al sentir aquesta presentació i m'he recordat el Groucho Marx. Sembla que va ser el Groucho Marx que un dia, després d'una presentació així generosa com aquesta que acaben de fer, va dir: "Carai, després d'aquesta presentació tinc unes ganes enormes d'escoltar-me." I és el que em passa, ja tinc ganes de saber què dic, ja tinc ganes de saber què dic això de la mort de l'economia. De fet, quan parlava de la mort de l'economia, no volia dir, o no només volia dir de l'economia, sinó la mort de la teoria econòmica. Deixeu-me que us expliqui per què, diguem... Podem posar la presentació? Com es posa? Qui sap posar presentacions? És que jo no parlo Windows. Doncs bé, al final, per no crear controvèrsia, no vam titular la mort de la teoria econòmica, sinó la fi d'una era. Això no va? Hem de posar-hi? Ara. Bé, al llarg de la història de la humanitat, des de que l'home i la dona som home i dona, o som homo sapiens, durant 200.000 anys, des de que vam néixer fins abans d'ahir, l'estat natural del ser humà ha estat l'estat de pobresa. Sempre hem estat pobres. Les coses han canviat darrerament, no fa gaire, fa menys de 200 anys, de 200.000 anys, els últims 200 anys, hem aconseguit una sèrie de miracles, perquè avui hi ha més gent que es mora d'obesitat que no pas de gana, és a dir, d'excés de menjar, que no pas de falta de menjar. Per primera vegada es mora més gent per culpa de la Coca-Cola o de les begudes ensucrades que no pas per culpa de les epidèmies, i es mora més gent per culpa dels accidents de trànsit que per culpa de les guerres. Menciono aquests tres tipus de mort perquè, si recordeu a la Bíblia, quan es parla dels grans mals de la humanitat, es parla dels quatre genets de l'Apocalipsi, i tres dels quatre genets eren la gana, les epidèmies i les guerres. Això eren els grans mals de la humanitat. El darrer, el genet, el que anava amb el cavall blanc, era la mort. La mort no l'hem superat, seguim sent mortals, però els altres tres genets de l'Apocalipsi els hem vençut. I això és un gran èxit per la humanitat. És un gran èxit a la humanitat, i això s'ha aconseguit gràcies a tres revolucions. Tres grans revolucions que hem gaudit o hem patit al llarg de la història. La primera gran revolució és el que s'anomena la revolució cognitiva. És una cosa que va passar al nostre cervell més o menys fa 70.000 anys. Fa 70.000 anys el nostre cervell va esdevenir capaç de parlar, de tenir un llenguatge complex. No som l'únic animal que té llenguatge, les formigues tenen un llenguatge químic, les balenes emeten sons, però aquest llenguatge complicat que ens permet comunicar conceptes difícils, precisos, això l'únic animal que ho pot fer som nosaltres. De fet, hi havia un altre animal, un cosí nostre, que es deia Neandertal,
que tenia un cervell molt més gran que el nostre, tenia moltes més neurones que nosaltres, però no va aconseguir mai aquest llenguatge, aquesta capacitat de comunicar-se, i per tant va acabar exterminat. El que ens dona a nosaltres la superioritat no és el cervell, les 86.000 milions de neurones que tenim al cap, sinó la capacitat de parlar. Però amb aquesta revolució cognitiva no només vam aconseguir un llenguatge, sinó que vam entendre el concepte d'intercanvi. Jo, no hi ha cap altre animal que sigui capaç d'intercanviar. Deia l'Adam Smith, mai s'ha vist un gos intercanviant un os voluntàriament amb un altre os, amb un altre gos. I això podem donar al zoo. Fins i tot els nostres cosins més propers, els que comparteixen el 99% de l'ADN en nosaltres, que són els ximpanzés, si vosaltres aneu al zoo i li proposeu a un ximpanzé, jo et dono un plàtan si tu em fas un massatge a l'esquena, el ximpanzé no ho entén. No entén el concepte, no entén el llenguatge, però tampoc entén el concepte d'intercanvi. Ja no parlem d'intercanvis més complicats, com per exemple jo et dono 4 plàtans i tu d'aquí un any en tornes 6, amb interessos. O tu, jo et dono 4 plàtans i tu em dones 4 plàtans i jo t'ajudaré a entrar al cel i a la vida eterna. O jo, tu em dones 4 plàtans i jo et protegeixo dels micos dolents perquè no t'ataquin i creem un estat. Aquest concepte d'intercanvi canvia radicalment la nostra història. Perquè nosaltres som capaços de fer una cosa, i ara utilitzaré un exemple que segur que heu vist tots a les aules, que és un exemple que ve del David Ricardo, que ens ensenya com l'especialització i l'intercanvi generen augments de productivitat. Imagineu que en una societat primitiva hi ha un home i una dona. I per sobreviure necessiten menjar pastanagues o arrels i proteïna conills. La dona, per aconseguir unes pastanagues, suficients pastanagues per sobreviure, treballa 2 hores. Cada quadret és la quantitat d'hores que utilitza. La dona utilitza 2 hores per obtenir pastanagues, 3 hores per obtenir conills. L'home és més ineficient, és més dolent, tant per recollir pastanagues com per caçar conills. L'home tarda 5 hores a obtenir pastanagues, 4 hores a obtenir conills. En aquestes circumstàncies podríem pensar que la dona li diu a l'home, escolta, tu ets inútil, no serveixes per res. Jo ja em faré, podria dir les coses a l'home, escolta'm, jo com que soc millor fent pastanagues i fent conills, deixa, jo ja ho faré tot, tu te'n vas a l'atur. O podria dir, escolta'm, cadascú que es busqui la seva vida. Fixeu-vos si cadascú es busca la seva vida, la dona per sobreviure treballarà 5 hores, 2 buscant pastanagues, 3 buscant conills. I l'home per sobreviure necessitarà treballar 9 hores, oi que sí? Fixeu-vos que tant si la dona envia l'home a l'atur com si decideix separar-se i que cadascú es busqui la vida, cometria un greu error. Perquè si la dona s'especialitza en buscar pastanagues, fixeu-vos que si tarda 2 hores en buscar un conjunt de pastanagues, tardarà 4 a buscar 2 conjunts de pastanagues. I si l'home s'especialitza en conills, tardarà 8 hores en trobar 2 conjunts de conills. Fixeu-vos ara que diguem, en l'economia segueixen havent-hi 2 conjunts de pastanagues i 2 conills. Si se'ls intercanvien, fixeu-vos que al final tothom té les pastanagues que necessita, tothom té els conills que necessita, però fixeu-vos que cada un d'ells ha guanyat una hora. Abans la dona, per separat, per sobreviure, havia de treballar 5 hores, ara només en treballa 4. L'home, abans, per sobreviure, necessitava 9 hores, ara només en treballa 8. Augment de productivitat. Produïm més coses amb menys treball, amb menys temps. I aquesta és la base de la nostra civilització. L'especialització i l'intercanvi. És molt important que recordem per què passa això. La clau de tot això, i això vindrà a cuento després quan parlem de la mort de l'economia, la clau de tot això és un concepte que nosaltres els economistes entenem però que la gent de fora no entén. La gent es pensa que les coses, el cost de les coses és el preu que paguem per elles. Nosaltres els economistes sabem que això no és veritat. El cost de les coses és el que sacrifiques per aconseguir-les. I fixem-nos que quan la dona, malgrat que és millor produint conills i produint pastanagues, fixem-nos que quan la dona utilitza el seu temps per fer conills o per caçar conills, no està utilitzant aquest temps per fer pastanagues. I si feu 3 hores per fer conills, fixem-nos que amb aquestes 3 hores podria haver aconseguit una pastanaga i mitja. És a dir, el cost d'oportunitat, el fet que el caçar conills no estigui fent pastanagues, representa un cost d'oportunitat d'una pastanaga i mitja per cada conill. I en canvi l'home, fixeu-vos que si en lloc de fer pastanagues fa conills, fixeu-vos que el cost d'oportunitat és només de 0,8.
encara que la dona en termes absoluts és millor en tot, el cost per ella d'utilitzar temps en una cosa en la qual és molt bona però no suficientment bona és un cost elevadíssim. I és per això que l'especialització i el comerç i l'intercanvi són tan beneficiosos per tots i augmenten la productivitat. La pregunta és, i què fem amb aquestes hores? Aquestes preguntes se la van fer els nostres ancestres. I aquesta hora extra què fem? Bé, si fossin lleons, el que farien seria estirar-se al sol i no fer res. Però els homes i les dones no van fer això. Van decidir seguir treballant i utilitzar aquestes hores per tenir més pastanagues i més conills, i aquestes extra pastanagues i extra conills els feien servir per pagar un senyor que fes sabates o que inventés noves maneres de caçar amb arcs i fletxes o llances. I així va ser la nostra història durant 200.000 anys. La gent cooperava, es dividia la feina i intercanviava bàsicament a dins de les famílies. Caçaven elefants o caçaven mamuts, caçaven conills, recolectaven pastanagues i tot tipus d'arrels, i així van sobreviure durant 200.000 anys. És molt important que intentem pensar com eren aquelles civilitzacions. Cooperaven a dins de les famílies com fan els lleons, però no cooperaven entre famílies. De fet, quan trobaven una altra família, igual que passa amb els lleons, es mataven. Per tant, hi havia cooperació, però cooperació dins del clan. Els clans eren absolutament igualitaris. No hi havia riquesa. El concepte de riquesa, que nosaltres tenim com a normal, de fet el tenim com el gran objectiu. L'objectiu és que el nostre país s'enriqueixi, que creixi el producte interior brut, que sí. El concepte aquest de riquesa no existia. De fet, no existeix per cap animal. Heu vist mai un lleó ric? No existeixen els lleons rics ni els micos rics. Els únics que són rics són els humans. Però al llarg de la història tampoc. Penseu què passava amb l'humà que era capaç de caçar quatre gaseles en lloc d'una. No se les podia quedar, perquè aquesta gent no tenia cases, aquesta gent anava deambulant, com passa amb els lleons. I per tant no podien guardar la riquesa, no podies guardar les gaseles extres que havies caçat. No hi havia neveres. Si agafaves més maduixes del bosc, no te les podies quedar, no te les podies posar a la butxaca. Entre altres coses perquè no s'havien inventat les butxaques. La riquesa no existia, el concepte de riquesa no existia, com no ha existit per cap animal. I al llarg de la història de la humanitat no existia ni la riquesa ni les diferències socials. Tots érem iguals dintre la família. I el que intentava ser una mica més ric, els altres l'ensorraven. Tot va canviar amb la segona gran revolució, que és la revolució neolítica, la revolució de l'agricultura, la domesticació dels animals i de les plantes. Segurament per culpa d'un canvi climàtic que hi va haver, es van morir molts dels mamífers que ens alimentaven i vam haver d'agafar una tecnologia que en aquell moment era inferior però que ens va permetre sobreviure, plantar llavors. Vam començar amb pèsols, amb cigrons, amb llenties, vam seguir amb blat, arròs, blat de moro a l'Amèrica i així vam poder sobreviure. Fixeu-vos que per viure, i també vam agafar els animals, els porcs senglars, i els vam començar que visquessin nosaltres i barrejar amb els porcs senglars que eren més pacífics, i així a poc a poc vam anar desenvolupant, vam crear des de zero noves espècies com els porcs i les vaques i els gossos. És a dir, aquests que critiqueu els aliments genèticament modificats, tot ha estat genèticament modificat. Les vaques no existien. Existia un animal que es deia auroc, que hem anat evolucionant. Els gossos no existien, existien els llops. Els porcs no existien, existien els porcs senglars o porcs silvestres. Doncs tot això va fer que els humans deixessin de deambular per tot el món. Vam deixar la vida nomàdica per convertir-nos en sedentaris. Ens vam quedar en un sol lloc, en una sola casa, en un sol poble. I van néixer els pobles i les ciutats. I això va tenir conseqüències dramàtiques per la humanitat. Primera, perquè en haver-se de quedar en un lloc a cuidar la collita, vam deixar d'anar pel món, ens vam convertir en sedentaris, però fixeu-vos que això que us he explicat, que la riquesa no podia existir, en el moment que comencem a tenir una casa fixa podem ser rics. En el moment que hi ha un tros de terra que és el que ens genera els aliments, pot venir un senyor més fort que els altres o amb una espasa més grossa que els altres i dir, sabeu què? Això, aquesta terra, és meva. I si la voleu treballar, m'heu de pagar. I si no us agrada, us tallo el cap. I aquí és on apareix l'imperi,
i és on apareix el poder, i és on apareix la riquesa, i és on apareixen per primer cop les desigualtats. En el moment que vivim de la terra fixa, apareixen dues classes: els terratinents, els propietaris de la terra, i els no terratinents, els serfs o els esclaus. Que tot això no existia fins a aquest moment. Aquest moment que és 8.000 anys abans de Crist, és a dir, Déu fa 10.000 anys, durant 200.000 anys hem viscut perseguint conills pel bosc. Els darrers 10.000 anys ens hem enganxat a terra i hem viscut de l'agricultura i de la ramaderia. Quan els historiadors intenten mirar quina era la renda de tota aquesta gent, s'han adonat d'una cosa extraordinària. És que posat en preus d'avui, en monedes d'avui, la renda per càpita de les primeres societats agrícoles, tant les diguem, d'Europa Orient Mitjà, com les de la Xina, com les d'Amèrica, la seva renda per càpita a preus d'avui seria l'equivalent a uns 450 dòlars per persona. I aquesta renda va ser més o menys constant durant 10.000 anys, més o menys fins l'any 1800. I això que durant tots aquests 10.000 anys hem inventat coses extraordinàries. Hem inventat coses com l'escriptura, la roda, els diners, hem domesticat els metalls, començant amb el bronze, de seguint amb el ferro. Hem escrit llibres sagrats, primer les Vedes de la Índia, després la Bíblia jueva i cristiana, i després finalment el Coran. Els grecs han fet la filosofia, va néixer Jesús i hem canviat el més al menys. L'imperi romà, el descobriment d'Amèrica, hem inventat la impremta, enorme progrés tecnològic, però que no tenia cap efecte en la renda per càpita. És veritat que hi havia algú a dins de la societat, ara el que tenia l'espasa, que era ric, hi havia cèsars, hi havia emperadors, hi havia reines, hi havia buròcrates a la Xina, que eren més rics que els altres, però el 99% de la població era molt pobra. Amb prou feina subsistia. D'aquí que la Bíblia parli dels jinets de l'Apocalipsi. La gent estava llindada a morir-se de gana, sempre. La gent estava llindada a morir de qualsevol epidèmia. Qualsevol epidèmia destruïa la meitat de la població del món, com la peste bubònica del segle XIV, o com la grip espanyola de l'any 1918. I la gent vivia en una constant violència, també amb por de les guerres. Fam, epidèmies i guerres. Aquesta és el constant de tota la nostra història. Tot canvia amb la tercera gran revolució. La tercera gran revolució és la que fa que, de sobte, domestiquem l'energia. No animals, no plantes, sinó domestiquem l'energia. I és el que anomenem la revolució industrial. La revolució industrial, de fet, són diverses revolucions. La primera és la del vapor. Les màquines de vapor que introdueixen una nova manera de produir, introdueixen les fàbriques. Fins a aquell moment cada ciutat tenia artesans distribuïts per tota la ciutat. De sobte, un empresari comprava una d'aquestes màquines capaç de moure les màquines a unes velocitats que els seres humans no podien ni imaginar, i els posa tots en un sol edifici que s'anomena fàbrica i els hi paga uns salaris i neix la indústria, les fàbriques, canvia el món. La cosa segueix canviant quan una nova font d'energia que coneixem com l'electricitat, això no només canvia les fàbriques de nou i el converteix en oficines, ja no cal una màquina central que distribueixi l'energia, sinó que el que hem d'estar és a la vora de la paret per enganxar les màquines a la paret per tenir corrent. Al mateix temps, això ja és a principis del segle XX, al mateix temps que inventem l'electricitat, inventem el motor de combustió interna, i això canvia el paisatge del món, apareixen autopistes, carreteres, ciutats plenes de cotxes i de missions. Canvien les nostres llars, que també s'omplen d'aparells elèctrics, rentadores, secadores, màquines de rentar plats, aspiradores. La tercera gran revolució industrial, les revolucions industrials de fet han sigut diverses, l'última ha estat ja cap als anys 80 del segle XX, on hi ha hagut també dues noves tecnologies, una la tecnologia informàtica que ens ha portat els ordinadors, els computadors personals, internet, Google, Wikipedia i tal, i aquesta revolució s'ha unit amb la revolució celular que ens ha portat els telèfons mòbils. Aquestes dues han convergit en el que avui serien els telèfons intel·ligents.
Aquesta revolució, la revolució industrial, a diferència de les altres dues, ha representat un canvi brutal en, en el nostre benestar. Avui dia la renda per càpita s'ha multiplicat per 20 en els només aquests 150 darrers anys. Dels 200.000 anys que hem estat nosaltres al planeta Terra, 200.000, 99% del temps, tots menys els darrers 150 anys, hem sigut absolutament pobres, de sobte la riquesa s'ha disparat. I la riquesa, que es dispari la riquesa, per cert, vol dir no només que tenim més diners, sinó que tenim maneres de comprar aliments, maneres de combatre les malalties i maneres de combatre les guerres, és a dir, destruïm o vencem en els ginets de l'apocalipsi. Una cosa que ha passat també, malgrat diguem, les coses positives, és que de la mateixa manera que quan passem a dependre de la terra, el món es divideix en dues classes, els terratinents i els serfs o esclaus, quan ens inventem les màquines o quan introduïm les màquines com a centre del procés de producció, el món es torna a dividir en dues classes, els propietaris de les màquines, els empresaris, els capitalistes, els que compren la màquina i després donen feina als demés, i els demés, que alguns anomenen treballadors o altres anomenen proletaris. I per tant apareixen unes noves diferències. Recordeu que venim d'un món en què tots érem iguals, doncs de sobte apareix, no hi ha la diferència entre terratinents i esclaus, sinó entre propietaris i treballadors. I això ho hem solucionat de dues maneres. Alguns països han dit, bueno, sí, hi ha desigualtats, el que hem de fer és intentar reduir-les, i ens inventem una cosa fantàstica, que és l'agència tributària. És a dir, posarem uns impostos en els rics que paguin una proporció més gran de la seva renda, aquests diners els fem servir, això és la teoria, la teoria de l'estat del benestar, la pràctica és una altra cosa, la pràctica els rics no paguen, paguen les classes mitges, i la despesa en teoria és per tothom, sanitat, educació, etcètera, etcètera, i en teoria no hi ha ni corrupció, ni lladres, ni res, tot va parar als pobres, i així les reduïm les desigualtats, i així algunes societats que han adoptat això han aconseguit evitar la revolució. Altres societats van dir, no, fem la revolució. Això de que el propietari del capital es quedi tots els calés i els treballadors no tinguin res, no és dolent. I un dels teòrics d'això és un senyor que es deia Karl Marx, que era un gran llegidor d'antropologia i que el seu ideal eren aquelles societats, recordeu aquelles societats primitives on no hi havia desigualtats, on tots els membres de la societat cobraven el mateix, on tothom s'ho repartia tot? Doncs ell va dir, hem d'aconseguir fer el mateix en les societats industrials. I van crear un sistema, que alguns ells anomenaven socialisme, nosaltres anomenem comunisme, on s'aboleix la propietat privada i on hi ha uns planificadors a la capital, a Moscou, que bàsicament decideixen què és el que farà cadascú de nosaltres, decideix que tots cobrarem el mateix, etcètera, etcètera. I el món es va dividir en dos tipus de societats. És important que sapiguem tots que la tecnologia no és la que causa un sistema o un altre. La mateixa tecnologia, la mateixa màquina de vapor, la mateixa electricitat que s'utilitzava en els països capitalistes s'utilitzava en els països comunistes. La tecnologia no és el que decideix quin sistema econòmic tens. Això ho decideixen els humans. La tecnologia és neutral. El qui decideix quin sistema per tant cadascú són els polítics, les societats. I es va dividir el món en dos tipus de països, els que estaven en l'òrbita capitalista, els que estaven en l'òrbita comunista, aquí hi ha alguns exemples de països que estaven a una i altra banda, i de seguida van aparèixer els teòrics de l'economia i van dir, ui, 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 això del socialisme no funcionarà. Els anys 20 i els anys 30 i els anys 40 ja començaven, just quan va començar la revolució soviètica, va haver-hi gent com el Friedrich von Hayek, un economista austríac, que va dir el sistema comunista col·lapsarà. Col·lapsarà per tres raons. La primera és que el planificador no té cap manera de saber què vol que es produeixi la gent. Jo abans de venir aquí he anat a Catalunya Ràdio, tenia un programa amb la Mònica Terribas, i abans d'entrar he anat a un bar que hi ha allà davant a fer un cafè i un bocata de pernil.
I tant, normalment no penses en aquestes coses, però quan havia de venir aquí he pensat, no trobeu miraculós que jo entri en un restaurant, demani un bocata de pernil i hi hagi una senyora que em dona un bocata de pernil? Això és el miracle de l'economia. Aquell bocata de pernil va haver-hi algú fa 2 anys que va començar a fer el blat. I després algú que va fer aquest blat i el va esclafar per convertir-lo en farina. I algú va anar a buscar aquells fongs que s'anomenen llevat, que són els que fan créixer el pa. I algú va criar un porc. I després el va matar i després va fer pernil. I algú va plantar cafè, i algú va rostir el cafè, i algú va fer el sucre, i algú va fer la tasseta. I màgicament tot s'ha combinat, tots els astres s'han combinat perquè jo quan arribo a les 8:45 de matí digui bocata i pum, màgicament apareix un bocata. Us imagineu que jo hagués hagut de fer aquest bocata? Jo hagués hagut de plantar blat. Què us fa això? Vosaltres sabeu la diferència entre el blat i l'ordi, si el veieu? Com es cria un porc? Com es mata un porc? Com es fa el pernil? Jo no tinc ni idea. I en canvi, per una fracció molt petita del meu salari, pum, instantàniament. Això és una màgia brutal. Això és la màgia de l'economia. De fet, al llarg de la carrera, el que aprendreu bàsicament és com és que passa això. Doncs bé, el Hayek diu els socialistes això no poden fer. Perquè no hi ha ningú en tot Moscou que sigui lo suficientment llest com per saber que jo a les 8, a 8:45 de matí, aniré a la Catalunya Ràdio i just davant de Catalunya Ràdio em demanaré un bocata. Ningú a Moscou pot planificar això. I per tant, el que fan aquests senyors de Moscou és, doncs, van avui i diuen, bueno, farem tants pernils, farem tants pans, farem tantes sabates, tant de roba, però clar, la meitat de les coses s'equivoquen per excés i s'equivoquen per defecte. Quan tu vas a la botiga a buscar pa, no hi ha pa. Cues i cues, la gent a la Unió Soviètica es tirava 3, 4, 6 hores per aconseguir una barra de pa, perquè no hi havia prou pa, perquè el planificador no n'havia fet prou de pans. I és impossible, segons Hayek, perquè no tenen la informació de quines són les preferències dels consumidors, que els planificadors acabin planificant bé. Segona cosa, hi ha un problema d'incentius. A la Unió Soviètica hi ha un problema d'incentius. Si tots cobrem el mateix, si no hi ha propietat privada, diguem, per què ets a treballar? Per què m'haig d'esforçar? Per què ets d'estudiar? Per què ets d'invertir en el meu capital humà per ser un millor enginyer que sens dubte augmentaria la productivitat del meu país? Però clar, si jo treballo més i aconsegueixo més galetes, i si jo treballo més i aconsegueixo més producció, si se la queda l'Estat, doncs saps què? Jo no treballo, jo no vaig al col·le, jo no faig res. Anem a casa, bevem vodka tot el dia i això fa col·lapsar la productivitat. El tercer argument que ens dona Hayek de per què col·lapsarà, fixem-nos, això són prediccions teòriques fetes als anys 20, és que, diguem, basat en les lleis de Lord Acton, el poder corromp i el poder absolut corromp absolutament. És a dir, aquests buròcrates que són capaços de controlar tota l'economia, sens dubte, cauran en la temptació de posar la mà a la caixa. Això passa en països que no són tan centralitzats com la Unió Soviètica, i això, diguem, només el llegir el diari cada dia, diguem, el poder té un problema amb la corrupció. I efectivament, la Unió Soviètica va ser un desastre econòmic, la productivitat als Estats Units, diguem, la producció d'agrícola per hectàrea als Estats Units era 4 vegades superior a la Unió Soviètica, a poc es va començar a ensorrar, i es diu que els anys abans de col·lapsar el sistema, aquest senyor, que era el president, l'últim president de la URSS, Mikhail Gorbachev, va enviar un emissari a Londres. I va dir, escolta, hem de reformar l'economia, hem d'introduir conceptes de mercat com tenen ells, perquè no, perquè això s'està enfonsant, i hem de descobrir el seu secret. Aquest emissari va anar a Londres i les autoritats el van rebre molt generosament. I van dir, vostè vol saber d'economia? El van portar a la borsa i el van portar a parlar amb els presidents dels bancs i el van portar a dinar amb els grans empresaris. I cap de 3 dies d'una volta el senyor es va enfadar i va dir, ja n'hi ha prou, m'esteu ensenyant tonteries. Jo amb qui vull parlar és amb la persona que decideix quantes barres de pa es fan. Perquè portem 3 dies passejant i m'he adonat que no he vist ni una sola cua davant de la fleca.
A Moscou, cues de 4 a 6 hores. Qui decideix i com decideix quan de passar en aquest país? Ja n'hi ha prou de banquers, ja n'hi ha prou de borses. Qui pren les decisions? Aquesta és la persona que vull parlar, vull saber el seu secret. I clar, els anglesos es van mirar els uns als altres i diuen, què diu aquest senyor? Sap què? En el nostre sistema no hi ha ningú que ho decideixi. Això és una decisió descentralitzada. Sí, hi ha un dia que una senyora, en el nostre sistema de mercat, hi ha una senyora que mira uns quants preus. Mira el preu del blat, mira el preu del llevat, mira els salaris, mira el preu de l'electricitat, mira quan val comprar o llogar un forn, quan val llogar una botiga, mira quants impostos ha de pagar, mira el preu que podrà vendre el pa, fa números i diu, mira, saps què? Si posem una fleca guanyarem diners. No té ordres de ningú, ella simplement vol guanyar-se la vida. I llavors, clar, la pregunta és, i aquesta senyora com sap que la gent voldrà pa? Aquesta senyora no ho sap, els planificadors de Moscou no ho saben, però és que ella tampoc. El que passa és que hi ha una llei del mercat que diu que si tu no l'encertes, te'n vas fora. Si aquesta senyora decideix fer pa negre, potser perquè pensa que el pa negre és més saludable, potser perquè pensa que és millor per la gent que mengi pa negre, però la gent vol pa blanc, què li passarà a aquesta senyora? Que el mercat l'expulsarà, és a dir, ningú li comprarà pa, ella perdrà els diners i haurà de tancar. I per tant, els que queden són els que l'han encertat, no perquè en sàpiguen més, sinó perquè el mercat ha seleccionat, ha expulsat els que s'han equivocat i ha deixat els que no s'han equivocat. I aquest és el secret de l'economia de mercat. L'economia de mercat és superior, o ha estat superior a l'economia comunista o a l'economia de planificació, perquè era simple, perquè no calia saber les preferències de tothom, perquè només calia mirar 3 o 4 preus, o 10 o 12 o 50 preus, no calia saber. I fixem-nos que sense saber, sense tenir molta informació, aquesta senyora que decideix fer pa ha aconseguit coordinar, ha aconseguit que cooperessin la gent que va plantar el blat fa 2 anys, la gent que el va esclafar i va fer farina, la gent que va criar el porc, la gent que va fer l'acer, la gent que va fer el ferro per fer l'acer, que després va servir per fer el forn. Tots aquests no sabien qui era jo, però sense voler, entre tots, han fet el meu bocata. Ningú els ha donat cap ordre, però gràcies a aquest sistema s'han coordinat entre tots perquè jo aquest dematí, quan m'he llevat, hi havia un bocata. Aquesta és la màgia del mercat i per això el capitalisme ha estat superior al comunisme. Però bé, quan va sortir el capitalisme, no només el món es va dividir entre empresaris i treballadors, sinó que es va dividir en 3 grups de països, que en aquella època anomenava el primer món, el segon món i el tercer món. El primer món eren els països que havien fet la revolució industrial i eren capitalistes amb l'agència tributària. El segon món era els comunistes, planificació central sense propietat privada. I el tercer grup era el que encara no havien fet la revolució industrial, el que llavors anomenàvem el tercer món i que ara anomenem països emergents. I això va crear unes diferències de renda brutals. Aquesta és la distribució mundial de la renda a l'any 1800. Estan tots els països del món amb un codi, fixa't, el codi són aquests colors, els països verds són els americans, els blaus cels són els africans, vermells són els asiàtics, grocs són els europeus. I aquesta és la distribució de la renda, el número de persones a l'eix vertical, la renda en l'eix horitzontal. Perquè tingueu una idea, aquesta és el llindar de la pobresa d'avui, $1.25. L'any 1800, just al començar la revolució industrial, 85% de la població mundial era pobra. 85% de la població era pobra. I fixeu-vos que la renda per càpita, que seria la mitja de cada una d'aquestes distribucions, més o menys, era a tot arreu igual. Tots els països eren pobres. I a dins dels països hi havia uns rics, els propietaris, i uns pobres, els treballadors. Però bàsicament no hi havia diferència entre països. I aquí va començar la revolució industrial i l'any 1977 aquest era el món. Fixeu-vos, es veu clarament, hi ha com un camell. A la dreta, els països rics. A l'esquerra, els països pobres. Qui eren els països pobres? Doncs essencialment els que no havien fet la revolució industrial i els que l'havien fet però havien esdevingut comunistes.
principalment el més gros de tots, que és aquest d'aquí, el més alt de tots, que és la Xina. En l'any 1977, bàsicament, el 50% de la població és rica, 50% per sobre del llindar de la pobresa, 50% per sota, i en aquell moment els països rics cada vegada són més rics i els pobres es queden estancats. Els atzars de la vida van fer que aquest any 77 es morís el chairman de la Xina, Mao Zedong, s'introdueixen les primeres reformes a la Xina, a la Índia, més tard a la Unió Soviètica, tots aquests països passen a desenvolupar economies de mercat i aquesta és la distribució de la renda d'avui. Fixeu-vos, la Xina, la Índia, tots aquests països han anat cap a la dreta, per sota del llindar de la pobresa, encara queden molts països, principalment a l'Àfrica, però avui dia al món hi ha només 11% de ciutadans que viuen per sota del llindar de la pobresa. I tot això està ajustat pels preus, tot això són comparacions que podem fer al llarg del temps i a través de l'espai. Aquest episodi és el que s'anomena la gran convergència. En els darrers anys, els països més pobres i més poblats del món, la Xina, la Índia, la resta d'Àsia, han convergit rapidíssimament cap a nosaltres i han deixat de ser pobres. Les desigualtats al món han anat baixant. Tot això ens porta a la situació d'avui. Hem erradicat els tres ginets de l'apocalipsi, o tres dels quatre, hem viscut un gran procés de convergència, els pobres del món cada vegada n'hi ha menys i cada vegada estan apropant més als rics, i a mig de tot això apareix una quarta revolució industrial, que té les possibilitats de ser la mare de totes les revolucions, perquè una muntanya de tecnologies diferents ens estan envellint. Tecnologies com les neurociències, estem descobrint com funciona el cervell humà i desenvolupant tècniques, hem descobert com funciona el genoma humà i podem fer modificació genètica no ja de plantes i animals, sinó de sers humans, manufactures digitals, impressores 3D, disintermediació, nanomaterials, robòtica, bioenginyeria, energies renovables, blockchain, tecnologies financeres i sobretot, la intel·ligència artificial. Tot això està passant al mateix temps. No és una o dues tecnologies, cadascuna d'aquestes tecnologies podria revolucionar el món i estan passant totes al mateix temps. Deixeu-me que parli un moment sobre la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial és una manera que darrerament, no fa gaire, han descobert els científics informàtics perquè les màquines aprenguin, utilitzant milions i milions i milions de dades, aprenguin a fer patrons, a veure el que tenen en comú les diferents dades. Fins fa ben poc les màquines no podien veure. Tu li ensenyaves una imatge d'un gat amb una màquina i no sabia que era un gat. Per què? Doncs perquè durant molts anys la manera d'ensenyar a les màquines que era un gat era posar-los la definició de gat. Un gat és un animal que té dues orelles de punxa, uns bigotis, uns rodons, quatre potes, cua, etc, etc. I això era un error. Si tu preguntes a un humà què és, jo tinc un fill de 2 anys, quan tenia 1 any i mig, jo li ensenyava una foto d'un gat i sabia que era un gat. Jo mai li he ensenyat la definició de gat. Vosaltres sabeu la definició de gat? Si us ensenyo una foto d'un gat, sabeu que és un gat, oi que sí? I si us pregunto per què és un gat, sabria dir algú per què un gat és un gat? Per què una foto d'un gat? No ho sabeu. Simplement heu vist molts gats i de veure moltes fotos de gats, o molts gats de la vida real, o molts gats de pel·lícules, heu extret l'essència de la felinitat i us diguem, i sou capaços d'exportar-lo, aquesta essència, amb altres fotografies que mai heu vist. Però per què és un gat? Per què és un gos? Per què és un tiranosaurus rex? Doncs bé, els científics de la informàtica, gràcies a això, ara estan imitant el funcionament del cervell humà. Nosaltres veiem fotos i extraiem les essències, extraiem els patrons, els perfils, i això és capaç, som capaços d'identificar. Doncs estan fent el mateix amb els ordinadors, que són capaços de mirar tot de dades o de tot de fotos, extraure les essències, els patrons, els perfils que hi ha. I això, ara que els ordinadors són capaços de veure imatges i entendre, canvia el món. Per exemple, si tu ets capaç de veure i entendre que vas pel carrer i veus una cosa blanca i dius això és un paper o és una bossa de plàstic i no un bebè, aleshores pots començar a conduir. Avui dia les màquines són capaces de conduir autònomament perquè precisament són capaces d'identificar imatges.
veuen senyals de tràfic, de trànsit, veuen persones, veuen papers, veuen, per tant, poden aconseguir. Això serà brillant. La introducció dels cotxes sense conductor serà un... haurem de fer un monument. Recordeu que us he dit que es moren més gent d'accidents de trànsit que de guerres? Avui dia 1.300.000 persones moren cada any d'accidents de trànsit. La major part dels accidents de trànsit són per culpa dels errors humans. Que si conduïm mirant el WhatsApp o jugant al Pokémon o conduïm beguts o estem fumant o estem xerrant, estem distrets, o ens dormim. Cap d'aquests accidents passarà amb les màquines. Les màquines no dormen, no veuen, no juguen al Pokémon. Però en el món hi ha 65 milions de persones que viuen de conduir. Taxistes, xofers, conductors de camions, autobusos, tractors... Què passarà amb tota aquesta gent? Això és l'essència de la creació destructiva que fa molts anys que els economistes estem parlant. Tota innovació tecnològica té una part positiva, però també té una part negativa. Google. Tots sabeu que Google no agafa les traces que vosaltres deixeu quan aneu per internet. Quan vosaltres busqueu per internet, doncs Google va acumulant informació sobre què esteu buscant. I no us heu donat compte a vegades que vosaltres no heu dit a ningú que esteu planejant un viatge a París. I de sobte ells us envien anuncis de París. I, cony, com ho saben que volien a París? Això és la intel·ligència artificial. No és que tu has buscat París i llavors diu, com que aquest està buscant París, doncs ara l'inundarem a imatges. No. Vosaltres heu buscat, no sé, ampolles de colònia, una ampolla de vi, un no sé quantos. Llavors ells, mirant els patrons, diuen, escolta, la gent que busca colònies i després busca vi i això, aquesta gent normalment 10 dies després vol anar a París. Pum, anuncis de París. Això ha tingut un impacte, és a dir, si Google sap el que vosaltres esteu buscant, fixeu-vos que té un impacte brutal sobre el món de la publicitat. En el món de la publicitat, abans, quan Audi volia fer un anunci, posava el diari i llegia el 99% de la gent que no estava buscant un cotxe i el 1% que estava buscant un cotxe de gamma alta. Però, clar, havien de pagar per tothom perquè no tenia manera de distingir. Avui hi ha manera de distingir. Només li enviarem anuncis d'Audi a la gent que Google ens digui que està buscant Audi. I això ha canviat radicalment el món de la publicitat. Fixeu-vos en blau, que són el valor del que s'ha pagat per anuncis de Google, que són, diguem, directes a les persones que estan buscant el que tu estàs oferint, i els anuncis de la premsa, que han baixat, s'han dividit més de per dos, i això ha tingut fallides de diaris a tot arreu del món. Els salaris dels periodistes han caigut en picat, molts d'ells han hagut de prostituir, i ara, diguem, fan editorials diguem, pel govern de torn que els hi paga el salari. Però això no s'acaba aquí, perquè de la mateixa manera que som capaços d'identificar imatges i es permet construir, conduir, i de la mateixa manera que som capaços d'adivinar el perfil de les persones que estan buscant coses a internet, hi ha hagut un equip de la IBM que ha construït una cosa que es diu un ordinador que es diu Watson, que el van construir per guanyar concursos a les televisions nord-americanes, però que avui dia el que ha fet ha estat estudiar tots els llibres de medicina que s'han escrit a la història, tots els articles, totes les dades biomètriques sobre tumors, sobre atacs de cor, tot el que li ha passat a tota la gent de la qual tenim dades. I avui dia Watson és capaç d'identificar tumors sense cometre errors. Els humans avui dia encara cometem dos tipus d'errors. Diem que és un tumor benigne quan és maligne o diem que és maligne quan és benigne. Les màquines avui dia ja diagnostiquen millor que els éssers humans. És més, Watson, diguem, perquè un metge es pugui mantenir al dia, es calcula que ha de llegir articles científics durant 160 hores a la setmana. Ningú ho pot fer. De manera que el metge, el dia que surt de la facultat, una setmana després ja està obsolet. A Watson no li passa això, Watson llegeix totes les dades del món contínuament, es va millorant i millorant i millorant i millorant. I per tant, ben aviat, Watson serà millor que qualsevol metge del món. I més important encara, Watson podrà fer, un cop tinguem el metge, un dels problemes que tenen els metges és que un cop saps moltes coses, el que passa és que són humans i es moren. Llavors ha d'haver-hi un altre metge, però l'altre metge ha de començar des de zero. El Watson no es mora, no descansa, no fa vacances, treballa 24 hores al dia,
i és més, quan tinguem el Magatzem totalment educat, podem fer còpies gratuïtes i fer-ne una, dues, tres, un milió i enviar-los a tots els països del món on avui dia no hi ha metges. Serà una enorme revolució. Watson podrà predir les nostres malalties, sabrà quan tindrem un atac de cor i ens avisarà abans de tenir-lo. Gran innovació, fantàstic. Però què passarà amb els metges? Què passarà amb tota aquesta gent que ha estudiat durant 20 anys per aconseguir la carrera de medicina i han fet el MIR, i han treballat, i han estudiat? Qui els donarà feina? Avui les màquines poden predir una de les coses més difícils que predir. Ni els metges, ni els psicòlegs, ni els psiquiatres. Ningú sap predir una cosa terrible com és quan una persona intentarà suïcidar-se. Avui les màquines ja poden predir això. Mirant el rastre que deixeu per internet, mirant dades biomètriques, saben quan intentarà suïcidar-se. I això tindrà un impacte brutal sobre la humanitat. Però què passarà amb els psicòlegs? Deixeu-me que us expliqui un experiment. Com saben tot això? O quin és l'impacte d'això? Facebook acaba de fer un experiment que a mi em sembla brutal. A 86.000 dels seus clients a Facebook se'ls ha demanat que facin un test de personalitat. Un test de personalitat, et fan 100 preguntes i tu has de posar entre 1 i 5 quan acurada és aquesta descripció de tu mateix. Jo sóc el Manelet i faig aquest test. Primera pregunta, per exemple, és: jo sóc el rei de la festa. Si tu creus que això et descriu a tu, poses un 5. Si creus que no té res a veure amb tu, poses un 1. Entre 1 i 5, quan veritat és aquesta afirmació? Segona afirmació: em preocupa l'altra gent. Tercera afirmació: jo sempre estic preparat. Tu has de votar entre 1 i 5. I així 100 preguntes. Aleshores, el que fa Facebook és demana als amics, als familiars i a les parelles d'aquesta gent, la parella del Manelet, i diu: escolta'm, respon en tot aquest qüestionari, però no diguem-me el que tu penses, sinó què creus que ha posat el Manelet. El Manelet en realitat és el rei de la festa o no ho és? Tu què creus que pensa ell de si mateix? I han contestat, insisteixo, amics, familiars i parelles. I després s'ha agafat els algoritmes de la intel·ligència artificial. I es diu: tu només mira els likes que aquest senyor ha posat al Facebook. Només mira això. I utilitzant aquesta tècnica d'identificar perfils i patrons amb les dades, comparant amb els milions i milions de dades de Facebook, què creus tu, màquina, que ha respost al Manelet? Els resultats per mi són extraordinaris. Després de veure només 10 likes, la màquina coneix millor el Manelet que els seus amics. Després de fer 150 likes, la màquina sap millor que la família, coneix millor que la família el Manelet. I el que sorprèn més de tots, després de 300 likes, Facebook et coneix millor que la teva parella. No és d'estranyar que la gent es mati per aquestes dades. Una de les persones que va matar per aquestes dades és Cambridge Analytica, recordeu? Van agafar les dades de Facebook, van intentar veure els perfils dels votants nord-americans, els van enviar missatges als caients a cadascun d'ells perquè votessin Trump, i pum, van guanyar les eleccions. Després els van enganxar la policia, els han obligat a tancar, el Mark Zuckerberg va haver d'anar a judici davant dels senadors dels Estats Units, però això ens demostra el poder que tenen aquestes dades. Fixeu-vos, la màquina els pot conèixer millor que la vostra parella, però la cosa no s'acaba aquí. Avui dia, Amazon acaben de posar una patent que els permet predir en 15 dies d'antelació què comprareu. Ells saben 15 dies abans que vosaltres què comprareu. No els coneixen millor que la vostra família o que la vostra parella, us coneixen millor que vosaltres mateixos. I Netflix saben exactament les pel·lícules que t'agradaran, i Kindle sap perfectament els llibres que voldràs llegir, i tot això anirà a més, perquè a partir d'ara, fins ara hem posat només les dades, els rastres que deixem a internet, però a partir d'ara començarem a posar les dades biomètriques. Què sents tu? Com van les teves pulsacions quan llegeixes aquest llibre o mires aquesta pel·lícula? I tot això els permetrà amb ells encara més conèixer-te tu millor que tu mateix. I tot això ens porta al títol, a la pregunta d'aquesta xerrada.
Què significa tot això? Quines implicacions té tot això? És el final d'una era? Bé, deixeu-me dividir l'era en diferents preguntes. La primera és la fi de l'ocupació. Els robots faran de taxistes, faran de metges, faran d'advocats, faran d'economistes. Per cert, professors, ja sabeu que avui dia els robots ja són capaços de corregir millor que els humans els exàmens. Per tant, una de les tasques més glorioses que tenim nosaltres ja està morta. La fi de l'ocupació. Bé, hi ha gent com el Bill Gates, com el Elon Musk o el Jack Ma d'Alibaba que diuen que sí. De fet, el Bill Gates ha proposat posar uns impostos especials a la intel·ligència artificial per aturar-la. Aturar el Bill Gates, el que més ha guanyat de la innovació al llarg del segle XX, està dient, parem la innovació, ens estem portant pel mal camí. Una de les coses que implicarà és que la gent deixarà de treballar. I això els economistes diuen, aquest tio no tenen ni idea. La resposta estàndard dels economistes sempre ha estat, si mires al llarg de la història, és veritat que sempre hi ha hagut gent que ha sortit perdent, però hem acabat creant molts més llocs de treball que no pas s'han destruït. Això ha passat a la primera revolució industrial, segona, amb les màquines de vapor, amb els cavalls, amb l'electricitat, sempre ha passat el mateix. Sempre, que diuen els economistes, sempre han aparegut nous sectors. Com a conseqüència de la innovació han aparegut nous sectors que han acabat empleant a molta més gent de la que hem perdut. Per exemple, en els cotxes de cavalls. Quan apareix l'automòbil, la gent que vivia dels cavalls van sortir perdent. La gent que vivia d'alimentar cavalls, de netejar caques de cavalls, de fer les ferradures dels cavalls, carruatges, tota aquesta gent se'n va anar a l'atur. Però gràcies als cavalls, gràcies a l'automòbil, les distàncies es van reduir, la gent de Barcelona va voler començar a passar caps de setmana a la Costa Brava i això va generar tot un nou sector que fins aquell moment no existia, que és el turisme. I avui dia el turisme emplea milions de vegades la gent que vivia dels cavalls. I això ha passat sempre. I per tant els economistes diuen, la història, ho sento, no està amb vosaltres, senyor Bill Gates, senyor Jack Ma, senyor Elon Musk, però no hi ha cap llei de l'economia que digui que això ha de ser cert. La història ens demostra que fins ara ha sigut cert, però és aquest cop diferent? Podria ser que aquest cop fos diferent? Podria ser que aquest cop fos diferent perquè aquest cop hi ha una cosa que és diferent. Fins ara totes les revolucions, fixeu-vos, substituïen el cos humà, la força, el múscul humà. Ara per primera vegada substitueix el cervell. Això vol dir que els que surten perdent, els que són expulsats del sector cavalls, diguem, feien feines físiques. I un senyor que treballa en el sector cavalls és molt fàcil reciclar-lo i fer-lo fer de cambrer o fer-lo posar-lo a construcció, oi que sí? Fixeu-vos que ara qui substituïm són la gent enormement educada, els metges. És veritat que un metge podria passar a fer d'enginyer, però que per fer d'enginyer fixeu-vos que haurà de tornar a estudiar 25 anys. Serà capaç el metge de reciclar-se? Quan li diem al metge, ah, si has perdut la feina, no et preocupis, reinventa't. El metge dirà, la merda, què vols dir reinventa't? Estudiar a 25 anys, lo normal és que no estudi enginyeria, lo normal és que acabi passejant el gos del propietari de Watson. I per tant, això crearà un malestar brutal. Gent que abans es guanyava la vida, els metges, els periodistes, els economistes, de sobte no tindran ingressos. Es crearà un buit de la classe mitja, es polaritzarà el món, i això pot causar tensions socials, que ja les estem veient. Per això és aquesta gent la que ha sortit perdent, la que està sortint perdent, que voten el Trump, que voten Brexit, que voten els partits neonazis, no Ciudadanos, sinó el de... Com es diu el... No. Volia dir Àustria. Els països nazis, Alemanya i Àustria, i tota aquesta gent. Per tant, és possible que aquest cop sigui diferent. El procés aquest de reciclar la gent pot ser enormement costós. El qual ens porta al que us he explicat abans. Recordeu l'avantatge comparatiu? Els economistes sempre han dit, és igual que siguis un inútil, sempre hi haurà feina per tu. L'home, fixeu-vos aquí, era un inútil. Però la dona, diguem, sortia guanyant. Sí, s'especialitzava i comerciava amb la dona.
Però quina era la clau d'això? Us he explicat abans, recordeu? El cost d'oportunitat. Totes les hores que la dona està fent conills no està fent pastanagues. I això li representa un cost, perquè ella és tan millor a l'hora de fer pastanagues que fer conills és perdre el temps. I el mateix passarà si en lloc de Watson, si en lloc de dona posem Watson, oi que sí? Doncs no, perquè us acabo d'explicar. Watson pot fer còpies de si mateix a preu zero. Si l'home intenta treballar, farem un altre Watson, i farem un altre Watson, i un altre Watson, i un altre Watson, de manera que el cost d'oportunitat passa a ser zero. Per tant, fixeu-vos que comença a col·lapsar la teoria econòmica. Aquest és un dels pilars, és un dels teoremes més importants que han desenvolupat els economistes, un dels que no són obvis, deia Samuelson, que és l'única cosa que no és òbvia i que és veritat, a la vegada, que és el teorema de l'avantatge comparatiu. Fixeu-vos que deixa de ser cert en el moment que el cost d'oportunitat passa a ser zero, la teoria de l'avantatge comparatiu desapareix. Però és que aquest no és l'únic problema. Totes les teories econòmiques, i això inclou tots els meus llibres de creixement, tots els meus articles de creixement, sempre comencen igual. Maximitzem la utilitat subjecte a restriccions. Les restriccions són complicadíssimes, integrals, derivades, coses rares. La utilitat també és molt complicada, integrals, infinits, tasses de descompte, però sempre és igual, maximitzem la utilitat. I sempre la nostra teoria, la nostra idea és que el consumidor, que a la vegada és treballador, coneix les seves preferències millor que ningú. Oi que sí? Pregunta, què passa amb totes aquestes teories, absolutament tota la teoria econòmica, quan això no és veritat? Quan resulta que el que ven coneix millor el consumidor que el propi consumidor. On va parar la teoria? Això és que es derrumba tot. Tota la teoria econòmica passa a ser inútil. Passaria a ser inútil, si fos veritat, quan els professors de teoria... Seguiu estudiant teoria, però tingueu això a darrere del vostre cap. Penseu què passa, és veritat el que m'està explicant el professor, quan deixa de ser cert que el qui coneix millor les preferències ets tu. I quan, què passa quan les preferències no són estables? Quan Cambridge Analytica manipula la gent perquè votin una cosa o una altra, què vol dir que la funció d'utilitat és estable? La funció d'utilitat pot canviar. Si la funció d'utilitat canvia, la teoria econòmica està morta. Es basa en el fet que és inapel·lable, insubstituïble. Per tant, compta amb la teoria econòmica. Però és que no només això. Fixeu-vos que això també pot comportar la fi de la superioritat del capitalisme. Recordeu per què el capitalisme havia estat superior durant el segle XX. Això és una evidència, no hi ha dubte. El capitalisme ha estat superior durant el segle XX. Però podria ser això un accident de la història? Això va ser veritat durant el segle XX, amb les tecnologies del segle XX. Però recordeu quin era el gran problema del socialisme? Que el planificador no coneixia les preferències de la gent. Però què passa si posem el Zuckerberg de planificador? Ell sí que ens coneix. Què passa quan el planificador et coneix millor que tu mateix? Podria ser cert que aquesta veritat històrica de que el capitalisme ha estat superior ja no fos veritat? El segle XXI serà el segle del marxisme, la fi de la democràcia, perquè el mateix que passa amb el capitalisme passa amb la democràcia. La democràcia ha estat superior perquè era la millor manera de coordinar les preferències de tothom, perquè el dictador no coneixia les preferències de la gent. Però què passa quan el dictador sí coneix les preferències de la gent? És a dir, la fi del capitalisme. Però també pots representar no només la fi del capitalisme, pots representar la fi de l'economia. Recordeu que hem estat fent avanços molt importants en el món de les neurociències i estem esbrinant què és la funció d'utilitat. L'utilitat és, diguem, la nostra felicitat. Oi que sí? En realitat, l'economia és només un mecanisme que utilitzem per fer feliços. Nosaltres treballem, produïm coses, això ens genera una renda i aquesta renda ens permet comprar coses que ens fan feliços. Galetes, experiències vitals al Tíbet, sexe, és a dir, tot el que ens agrada a la vida ho comprem d'alguna manera amb el fruit de la nostra feina. Estem d'acord? Això és la base de l'economia. Però què és la felicitat? I la felicitat depèn definitivament del consum?
Bé, les neurociències ens expliquen que la felicitat no són res més que impulsos químics i elèctrics en el nostre cervell. Les coses ens generen reaccions. Serotonina, dopamina, cortisol, endorfines, tot de neurotransmissors que ens generen ansietat, o ens generen depressió, o ens generen eufòria, ens generen amor, oi que sí? Però què passarà quan sapiguem exactament què és el que ens genera cada cosa? Fixeu-vos que l'economia és bàsicament un intermediari. Nosaltres treballem, comprem coses que ens generen aquestes sensacions. Però què passa si podem posar les sensacions directament? Ah, ja sé quin és el problema. El problema és que a tu et falta dopamina. Pastilleta. Per què necessitem el PIB? Estarem un món de drogadictes, en l'únic que farem serà pastilles. Estarem en el món feliç, recordeu el món feliç de l'Aldous Huxley? En el que hi ha els ciutadans alfa, els ciutadans beta, i els beta, cada un és més lleig que l'altre, cada un és més petit, doncs, però els ciutadans que eren de classes baixes, genèticament baixes, eren feliços, no volien canviar, perquè tot el dia els donaven unes pastilles que es deien Soma, que els donaven la felicitat. Heu entrat mai en una màquina de realitat virtual? Jo l'altre dia estava en una conferència i hi havia una màquina de realitat virtual, era una màquina desenvolupada pels militars on tu havies de lluitar. I us juro que jo vaig entrar, m'han posat uns cascos i tal, i jo tenia una espasa que era fictícia però que pesava. I vaig tenir una sensació de fortalesa, invencibilitat. Jo era molt fort, era molt ràpid, era molt àgil. I vaig matar no sé quants monstres. I quan vaig sortir em vaig sentir peruc. I clar, aquesta era una màquina militar. Però segur que poden dissenyar una màquina amb l'Angelina Jolie a dins. I quan tinguem aquesta màquina, què passarà amb el PIB? Per què necessitem produir coses per comprar, per generar dopamina? No, foten la dopamina directament. Per tant, podem estar assistint al fi de l'economia. Estem assistint al fi de la gran convergència. Recordeu, us he explicat. Després de 200.000 anys de ser pobres, de sobte uns passen a ser rics i els altres en els últims 25 anys han convergit, les desigualtats s'han reduït gràcies al que s'anomena la gran convergència. Però de la mateixa manera que, com us he explicat, quan ens inventem l'agricultura el món es divideix entre terratinents i serfs. I de la mateixa manera que quan ens inventem les màquines, la revolució industrial, el món es divideix entre capitalistes i proletaris. La nova revolució, sobretot la nova revolució en la manipulació de l'ADN, ens pot portar el món a dividir-se no en diferents classes, sinó en diferents espècies. Avui dia hi ha la possibilitat de que els metges us ofereixin, a una amiga meva li van oferir aquesta setmana passada, la possibilitat de modificar genèticament els seus òvuls perquè les seves filles i les seves descendència femenina mai més tinguin càncer de pit. Totes les malalties hereditàries les podem erradicar, modificant genèticament. Ara comencem a fer això, però ben aviat modificarem la intel·ligència i multiplicarem la força. Modificarem el ser humà. L'homo sapiens deixarà d'existir, o almenys crearem una nova espècie de superhumans que viuran més anys, seran més forts, seran més llestos. I per tant el món ja no es dividirà entre gent rica i gent pobra, sinó en gent superior i gent inferior. I què passarà quan aquesta gent superior, els superhumans, manin? Nosaltres, en els nostres cosins, que converteixen 99% de l'ADN, els micos, els ximpanzés, on els tenim? Els tenim al zoo. I ningú es preocupa per ells. No hi ha drets dels micos. Heu vist mai la Carta de les Nacions Unides dels drets dels ximpanzés? No existeix, nosaltres ens hem autoproclamat posseïdors de drets, els drets humans, però els altres animals no pinten res. I quan els superhumans dominin el món, què faran a nosaltres? Ens posaran al zoo? Tindrem drets? Ells decidiran quins drets donen, ens donaran drets? Fixeu-vos que les desigualtats econòmiques que vivim ara seran un acudit comparat amb les desigualtats que venen. I tot això no és ciència-ficció, eh? La modificació genètica dels éssers humans ja existeix. El problema de tot això és que tot aquest procés està passant de manera incontrolada. Ningú no està pensant sobre aquest tema. Ningú, cap polític rellevant està pensant sobre aquest tema.
Què vull dir amb això? Doncs vull dir que els advocats són una mica més, diguem, per ser educats, direm, lents, que no pas els enginyers. I els enginyers van tirant. I els advocats, quan parlo d'advocats, em refereixo, veu veure aquesta foto? Arran del Cambridge Analytica, que us explicava abans, el Mark Zuckerberg va anar al Senat nord-americà. No sé si vau veure les preguntes. Els senadors no tenien la més mínima idea de què estaven parlant. El Zuckerberg abans se li escapava el riure per sota el nas. Se li veia clarament que es deia que estava pensant, però que burro és aquest senyor. I aquest senyor és el que fa les lleis. Aquesta gent és el que fa les lleis en el país més poderós del món, el país on hi ha Silicon Valley, el país on estan passant tots aquests canvis tecnològics. I no tenen ni idea, i ni ho discuteixen, ni ho parlen. De què haurien de parlar aquesta gent? Tornant al tema que us acabo de parlar, modificació genètica. Hauríem de permetre la modificació genètica? Home, si em preguntes, escolta'm, és per erradicar el càncer de pit, a les dones, a les filles de les dones, a les netes, a tot. Clar que ho hem de fer, no? Qualsevol enfermedad hereditària hauríem d'erradicar. Estem d'acord o no amb això? Sí, molt bé. Doncs això ho permetrem. Però clar, un cop modifiques a la gent per deixar de tenir malalties hereditàries, vindran els baixets, que diran, oh, escolta, no tinc malaltia, però escolta, és que això de ser una putada. No puc jugar a bàsquet, per exemple. Això és una discriminació, la NBA paga uns salaris molt alts i tal, jo vull participar d'aquest negoci, em podeu fer una mica més alt? Sí o no? I un cop no permetem els alts, vindran els lletjos. I diuen, hòstia, aquest nas, a nosaltres no ens va bé aquest nas. I després vindran els tontos. I on posarem la línia? On està la línia? I mentre nosaltres, el risc de tot això és que mentre nosaltres, diguem, no decidim què fem, els enginyers van tirant. Els enginyers van tirant. I si no decidim cooperar o parlar-ho entre tots, el que passarà és que acabarem amb el dilema del presoner. És a dir, nosaltres, els occidentals, direm, nosaltres tenim uns valors humanistes, potser cristians, que democràtics, que ens impedeix modificar els humans genèticament. Però després et gires i dius, els xinos ho estan fent. La nostra reacció, sabeu quina serà? Nosaltres, els europeus, per defensar els valors humanistes i democràtics i cristians, ens hem d'avançar en els dolents. I per tant acabem una situació que ningú volia fer-ho, però tots ho acabem fent. I sabeu què? Els xinos ja ho estan fent. S'ha descobert que la Xina ja ha creat un exèrcit de gent o de nens que seran superhumans per l'exèrcit xinès. Imagineu, si el Jackie Chan ja feia el que feia sense modificació genètica, imagina't si el tio a sobre és més ràpid i més llest que els altres, eh? Un perill. Un altre exemple. Qui és el propietari de les dades? Aquestes dades que li permet al Mark Zuckerberg manipular eleccions als Estats Units, que permet saber amb 15 dies d'antelació què és el que tu compraràs, qui és el propietari de les dades. Bé, en aquests moments, com que no hi ha regulació, als Estats Units el propietari és el Zuckerberg, és a dir, l'empresa, a la Xina el propietari és el govern. Bé, jo no vull que el Mark Zuckerberg sigui el propietari d'aquestes dades. No només perquè pot passar coses com l'escàndol de Cambridge Analytica, sinó perquè aquest senyor qui decideix que mana. Simplement perquè té una empresa i és capaç de decidir com manipular la gent, quines eleccions, qui guanyarà quines eleccions, quins productes comprarem. No vull que el Zuckerberg mani. Però sabeu què? Encara vull menys que mani el govern. El govern xinès ja té avui dia una cosa que en una regió musulmana de la Xina anomenen seguretat total. Utilitzant aquestes tècniques prediuen qui cometrà un crim. I abans de que passi el foten a la presó. Això és la Xina, eh? No és en Llarena, és la Xina. Eh? I perdó, però això és brutal. Què passarà si el govern sap el que penseu? Us imagineu? Imagineu que us posen una foto del Felipe VI i en Llarena sap el que tu penses quan veus aquella foto. Jo no vull que el govern sàpiga això. Per tant, és extraordinàriament perillós. Hem de decidir, no vull que sigui el Zuckerberg, no vull que sigui el govern. Però qui ha de ser?
Qui serà el propietari de les dades? Això és una cosa que hem de discutir, perquè si no discutim ells van tirant. Els xinesos ja van tirant i desenvolupen aquestes tècniques de seguretat total i els Zuckerberg va tirant i es van manipulant eleccions. Si no fem res, acabem dilema del presoner. Tercer exemple, els cotxes sense conductor. Cotxes sense conductor, ja he dit, seran fantàstics, reduirem els accidents d'una manera brutal. Tindrà el problema i és que enviarem els taxistes a l'atur, però hi ha un problema més greu, que és un problema ètic. Fins ara, quan un senyor anava conduint a tota velocitat, potser mirant el WhatsApp mentre es conduïa, de sobte veu un pas de zebra i no pot frenar, gira el volant i pum! Mata una nena petita. És un accident. És veritat que a l'esquerra hi havia una nena petita, a la dreta hi havia una senyora gran. I no se sap per què, ella no recorda què ha passat, va ser tan súbit que va girar a l'esquerra i va matar la nena. Ara els accidents es disminuiran, no hi haurà tants accidents, però n'hi haurà. El que passa és que estaran programats. És a dir, l'algoritme que hi ha dins de l'automòbil haurà de dir, en el cas de que tu no puguis frenar i a l'esquerra vegis una nena petita i a la dreta vegis una senyora gran, gira a l'esquerra o gira a la dreta. És a dir, ja no serà un accident, serà un assassinat, perquè l'algoritme haurà de dir a qui dels dos mata. En cas de dubte, mata la vella, posarà la... No rigueu, que és molt greu. I segurament, que tiri una moneda a l'aire, no? Que sigui aleatori, però i si en lloc d'una senyora de 65 anys és una senyora de 108, que es morirà demà, cony. Val igual la vida d'un bebè que una senyora de 108 anys? Tirem una moneda del 50%, no seria injust. És a dir, tenim un problema ètic. Un problema ètic que esdevé un problema legal. Perquè què passa quan apareix el marit o els fills de la dona que acabes de matar? No els pots dir que és un accident, perquè és que l'algoritme ho posa. Mira, mata la vella, ho posa aquí. Qui ha escrit aquest algoritme? A la presó. Deixa de ser un accident, està el crim premeditat. Fixeu-vos que sobre això no estem parlant, és un problema ètic. No és, us hauria de sorprendre, però us sorprendrà saber que una de les professions més buscades avui dia a Silicon Valley és la de filòsof. Perquè clar, els tècnics es troben amb aquests problemes. Aquest problema és una cosa que les classes de filosofia s'ensenyen i es discuteixen, però clar, els filòsofs fins ara han sigut inútils. Era una cosa... el valor de la vida, bé, a qui li interessa això? Però de sobte és un problema real. Com fem l'algoritme? Quin valor li donem a la vida de l'un i de l'altre? Ja no és la classe de filosofia. I sabeu què? Aquests cotxes estan a punt de sortir, ja estan circulant en proves. D'aquí dos mesos als Estats Units hi haurà dues ciutats en les quals ja existiran. I els reguladors ni en parlen, ni discuteixen. La humanitat, algú sap quina és la visió sobre intel·ligència artificial del Donald Trump? O del Pedro Sánchez? O del Quim Torra? Estan preocupats per altres coses. Però en canvi això és la gran amenaça per la humanitat. I deixeu-me acabar l'últim exemple. Els robots no que condueixen sols, sinó que maten sols, autònomament. Fins ara això ha sigut ciència-ficció, però tots heu vist al diari que hi ha països, com els Estats Units, que tenen drons. Drons absolutament automatitzats. I tots hem vist a les notícies que els drons, que tenen, diguem, que poden llegir imatges, poden interpretar, tenen l'obligació de matar terroristes. Quan el dron identifica que hi ha un terrorista en un hospital, ha disparat a l'hospital i ha matat el terrorista. Ha matat a 100 nens, que també estaven per allà, però ha matat. Sense que cap humà li donés l'ordre. Autònomament han decidit assassinar. Tothom sap que si deixem que aquestes tecnologies es desenvolupin acabarà malament per nosaltres, la humanitat. Però insisteixo, si no fem res, si no discutim, si no ens posem d'acord entre tots els països, la lògica que impera és la lògica de la carrera nuclear. Nosaltres, els europeus civilitzats i els americans civilitzats, defensors de la democràcia, no permetrem que aquests robots existeixin. A la que surtin els xinos i ho facin, nosaltres direm, nosaltres, europeus civilitzats, defensors de la democràcia i de l'humanisme,
hem de fer robots per evitar que els xins ens dominin. I la lògica de la guerra nuclear ens acabarà portant en la pitjor de les situacions. Tots tindrem robots i tots tindrem sers genèticament modificats. És a dir, estem en un moment de la nostra història en la qual poden passar coses bones. Insisteixo, ja us he explicat abans, la tecnologia no diu quin sistema hem de fer servir. La tecnologia és neutra i la mateixa electricitat pot fer servir el capitalisme que el comunisme. La tecnologia està aquí, la manera com la utilitzem ho hem de decidir els humans. I la millor manera és que els humans assentem a la taula i parlem, discutim. Els líders de tot el món no estan discutint. Jo no sé què pensa el Trump de la intel·ligència artificial. Sé què pensa de l'estupidesa natural, això sí, però de la intel·ligència artificial no tinc ni idea què pensa. I aquest és el gran problema, perquè la solució de tots aquests problemes és que parlem i que ho cooperem i li diguem als xinos, va, tu no ho fas i jo tampoc. Oi que sí? Però fixeu-vos que avui dia estem anant just en la direcció contrària. Ens ataquem amb els xinos, ens ataquem amb els europeus, ens barallem entre nosaltres i per tant diguem, no hem de ser massa optimistes sobre el futur de la humanitat. Gràcies. Bé, parlar després d'en Xavier és complicat, molt complicat. Felicitats, però ens has plantejat un panorama francament dur. I com a universitaris realment hem de reaccionar, crec jo. Jo suposo que és el que intentaves, que reaccionem. Intentaré ser curta perquè és molt avançada l'hora. Sí que us volia dir que comencem un nou curs acadèmic complicat. Tenim una situació política que no, evidentment no m'estendré amb ella, però sabem molt bé que tenim una gran inestabilitat des del punt de vista de la universitat, ho estic dient, no des del punt de vista tan polític, tant a Catalunya com a Espanya. Una societat, i per tant la universitat és un reflex del que passa tensionada, una societat tensionada, i això fa que la nostra universitat també pateixi aquestes situacions. Jo us vull cridar avui amb tota la meva força que assumim amb el diàleg, com ell demanava, amb la reflexió, amb el contrast d'idees, per tant, un diàleg intern a la universitat, un diàleg amb la tolerància, un diàleg amb el respecte a totes les posicions ideològiques i, evidentment, encetem un diàleg, encetem la discussió del que pensem, del que volem que sigui la nostra societat, del que volem que sigui el nostre país, etc. Però sent molt conscients que tenim la universitat, com sabeu molt bé, i a tot l'aspecte parlamentari, a la universitat és un reflex constant de tot el que passa en el nostre entorn i per tant hem de ser conscients de que per avançar cal parlar, cal, per avançar cal que compartim les nostres idees i construïm a partir del que és la col·lectivitat. En aquests moments també a la Universitat Autònoma, i com a totes les universitats, però jo vull parlar de la nostra, estem també en un moment molt crucial i més després de sentir aquesta conferència em reafirmo encara més de que tenim una quantitat de reptes tecnològics, reptes socials, reptes d'aquesta economia que potser sí que desapareix, no ho sé, però bueno, l'economia avui, però sobretot tenim uns reptes que ens planteja l'evolució del món. Tots estem veient el que està passant amb la immigració, tots estem veient com tenim la pobresa aquí al costat,
a la mateixa, al mateix Catalunya. Catalunya en aquests moments, per lo que diuen, que jo no hi entenc, però el que diuen les estadístiques, és on es troba dintre de tot l'estat espanyol el nivell més alt de pobresa infantil. Estem amb un problema que, bueno, aquí en tenim un, de cotxe que va sol, perquè el pati, que això ho fan els d'intel·ligència artificial, també són aquests que tenen un cotxe que fa aquestes coses. Per tant, com ja us he dit aquí, un repte que és la introducció, i això sí que ens toca molt directament a la universitat, dels continguts, dels coneixements, no de la informació, perquè la informació es troba a tot arreu, però sí dels coneixements que ens permeten, clar que després de lo del Watson també m'has deixat una mica agarrativada, perquè és clar, si aquests ja ho tenen tot, jo ja no cal que em preocupi ni del que passa a aquesta universitat. Potser podem prescindir de mi també, del rector. No hi hauria, jo crec que no hi hauria cap problema, això ja passaria ara. Per tant, el que us vull dir és que tenim reptes amb el que és les nostres titulacions. Jo penso que és molt important que ens posem les piles. Jo sé que la vostra facultat ja està treballant i crec que els equips en aquests moments en aquesta facultat ho estan fent per assolir unes titulacions molt més adaptades a les necessitats socials, a les necessitats de la filosofia, per exemple. Bueno, almenys jo tinc la satisfacció de poder dir avui amb les noves titulacions que canvien, que hem introduït aquest any, per exemple, una nova titulació que la compartim amb tres altres universitats, de dues de Madrid i una altra de Barcelona, que és la titulació que se'n diu Filosofia, Economia i Política. I n'hi ha una altra a punt de sortir, que ja ha passat tots els controls, que no la vam poder posar aquest any perquè encara no havia passat el Consell d'Universitats, però ara ja està, que haurem de canviar el nom, però el nom que té és Història, Economia i Política. La primera d'aquestes, haig de dir que la nota de tall, i no és que la nota de tall a mi em sulfuri, perquè no és, no, això no vol dir res del contingut ni dels alumnes que entren, però és un índex de l'interès, això sí, ha sigut més alta que medicina. O sigui que algú està canviant, perquè hi ha gent interessada en tots aquests aspectes. No? O altres titulacions de l'àmbit de les humanitats que comparteixen també l'àmbit de les ciències socials, que han tingut notes de tall molt elevades. Per tant, jo crec que és un moment en què s'ha de fer la revolució a les universitats, hem de moure'ns de la cadira, professors, personal de l'administració i serveis i els estudiants també, per començar a formular cap on volem anar, quin és el futur de les professions, quin és el futur del que passarà a la societat i per tant en aquesta línia començar a prefigurar el que han de ser el que hem d'estudiar, amb quines metodologies, amb quins paràmetres i quin ha de ser l'element conductor, perquè com ha dit molt bé en Xavier, però que jo comparteixo plenament, és que les professions canviaran, desapareixeran algunes, n'apareixeran unes altres i per tant tots els que esteu aquí estudiants penseu que no tindreu, això és el que diuen els gurús, jo m'apunto perquè crec i crec, no tindreu la mateixa professió i el mateix lloc de treball al llarg de la vostra vida. Per tant, haureu d'estar contínuament formant-vos amb tots els mitjans, no necessàriament amb la universitat, amb tots els mitjans. Les xarxes ens estan donant ja un nivell d'informació molt elevat, més que a les universitats, o sigui que poden més, ja els Watsons estan a tot arreu, vull dir que tenim moltes informacions i per tant el que hem de veure és que haurem de canviar i formar-nos contínuament. Jo no vull allargar-me i amb això us dic
estudiants que us incorporeu, estudiants i estudiantes que us incorporeu en aquesta universitat, els que ja hi sou des de fa temps, jo us desitjo un gran curs acadèmic, estic convençuda de que l'aprofitareu. Teniu uns professors que jo penso que són de primer nivell i espero i desitjo i estic convençuda que així serà, que aquests professors sabran treballar per modificar allò que permeti caminar a lo millor cap a la desaparició de l'economia, però cap a la desaparició possiblement de d'altres ciències que tenim sobre la taula, no? Per tant, convertiu-vos també en agents disruptors, convertiu-vos en agents que demaneu, que investigueu, que voleu canviar i ajudeu-nos els professors també a caminar cap al lloc que sigui més adient, sobretot discutint, pensant, canviant, perquè això em sembla que és el camí que hem de fer. Sense més, bon curs acadèmic i us desitjo el millor en aquest curs 18-19. Gràcies.